Diguem que me n'anava, però torno. Deixava massa coses a mig fer i això no és decent ni correcte. La gent, la majoria de la gent almenys, no m'hauria trobat pas a faltar. Com a màxim m'hauria dedicat un record imprecís enmig del gran tràfic de viure. Però, i jo? Què hauria fet de mi, d'aquest home amb qui fa més de 60 anys que convisc? Cada vespre, en rentar-me la boca, la vergonya m'hauria fet envermellir de ràbia i fins i tot potser d'enveja. Ara no em sentiré pas satisfet, com sempre, per dir-ho clar, però estic ben segur de poder mirar sense cap angúnia l'home de fusta del mirall i junts potser descobrirem que els imprecisos contorns del món en què vivim, absurd, pedant i fins grotesc, són, tanmateix, les úniques profundes referències per conèixer i comprendre, i és amb elles que estimem i creixem, sense sentir-nos desmesurats o buits. Ho repeteixo, diguem que me n'anava, però em quedo. Un gust de sexe als llavis i a la pell. Tot és més dens a la polpa de l'aigua i més profund quan comença el capvespre. Goludament torna al secret. L'ambosta d'aigua salada a l'arbre, la paret, i aquells llavis febrosos que buscaven uns altres llavis, caritats, miratges. Molt més enllà de qualsevol mirada, la sal encén un èxtasi de fosques sensacions, de quietuds molt tenses. Si defalleix la ment, el sexe vibra. Lleis i confins s'esbalcen davant l'àspere perill de vida. Rutes i prodigis, aquietats, proclamen els designis. Closos els llavis tornen a recórrer l'espai fecund en què es concentren totes les voluptats. I el cicle recomença.